La jornada electoral a Figueres es viu amb normalitat i amb una important afluència de votants a la majoria dels col·legis. L'alcaldessa Marta Felip ha votat a les 10 del matí. Ho ha fet a l'escola Sant Pau. Amb absoluta normalitat i tranquil·litat, molta gent, molta il·lusió, moltes ganes de votar i també siguent una jornada laboral laborable, el que ha fet la gent entenc és a primera hora afanyar-se a anar a votar i anar cap a la feina. Per tant, esperem que tot el dia sigui així, que transcorri amb il·lusió, amb tranquil·litat, moltíssima participació. En aquesta contesa electoral hi ha dues figuerenques que encapçalen llistes gironines. Natàlia Sánchez, de la CUP, ha votat el fil del migdia a Vilatenim. Bé, des de la CUP el que esperem del dia d'avui és fer que aquest 21 de desembre aquestes eleccions imposades i que entenem il·legítimes siguin un clam republicà, un clam contra el 155, un clam contra la repressió i un clam per la construcció de la república. Avui també vivint el dia amb emoció, amb ganes, perquè també acompanyada de tots els apoderats i apoderades que estan arreu de la comarca garantint que les eleccions es desenvolupin de forma correcta i per tant em sento molt acompanyada i contenta de veure tota la capacitat d'autogestió que tenim. Maria Àngels Olmedo, del Partit Popular, ha exercit el seu dret a 1:15 al Sant Pau. I avui fem una crida a la participació que tots els gironins, que tot Girona, tots els gironins, vagin a omplir les urnes de seny, no? Penso que avui és un dia que ens juguem molt, tant pel futur de Catalunya i Espanya, i espero, com no pot ser d'altra manera, que siguin unes jornades electorals en tota tranquil·litat. A Figueres, avui dijous, poden votar 27.129 persones en 35 meses electorals.